120 bústies com aquestes estan repartides pels carrers de Sant Pere, Santa Caterina i la Ribera perquè els veïns hi llencin la brossa orgànica i la de residus. Aquí és on comença el procés de la recollida pneumàtica d'escombraries. Amb un sistema de programació automàtic es recullen aquestes bústies per fraccions separadament, ja sigui la de resta o la d'orgànica, i venen a parar a la central on es dipositen en uns contenidors hermètics que després es transporten a uns centres de tractament autoritzat. Aquest sistema funciona al barri des del 2005 i dona servei a unes 12.000 persones. Situat sota el mercat de Santa Caterina, alguns veïns i comerciants asseguren que és l'origen de pudors i de la presència d'arrossegadors. Des de l'Ajuntament neguen que l'equipament generi pudors, però els veïns ho tenen clar. És verdad que no tiene que filtrar. Lo que pasa, repito el ejemplo claro, como un cubo de basura que es de plástico y no gotea, pero si el liquidito que se queda dentro del cubo de basura de vez en cuando nosotros no le pasamos con la manita y lo limpiamos, esto empieza a ser mal olor. Esto es lo que pasa. Estic convençut que no provenen d'aquest sistema, si més no, perquè bueno, ja hem vist que totes les instal·lacions diguem, estan en uns containers, en unes tuberies hermèticament tancades i amb una periodicitat molt alta de recollida. Realment, cada dia o cada dos dies es recullen. Les explicacions, però, no convencen veïns i comerciants que han engegat una campanya de recollida de signatures a Change.org. Demanen al consistori mesures urgents per posar fi a una situació que titllen d'insostenible.